Hola, caricús! Avui estem amb el Galat de Mar. Sí. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hem vingut a passar uns dies amb el Galat de Mar. Aquí teniu en Roc, que està jugant. Roc, Roc. Hola, que estàs jugant? Hola, que guai. Que bé que tu passes, no? Tu passes molt bé aquí al parc, eh? Mireu quin dia més merdeta que fa avui. Mireu quins núvols. Són les 10:45 i hem esmorzat. Hem esmorzat molt aviat, cap a les 8. En Roc ha esmorzat per a un segon biberó i l'Òscar s'està canviant. Jo ja m'he canviat i a veure com es presenta el dia, perquè volíem fer moltes coses i depèn del temps veurem el que podrem fer. Ahir vam arribar i vam tenir una peripècia amb el cotxet, perquè ens van deixar les rodes del cotxet, i ja veureu el cotxet que li vam haver de comprar en Roc, un cotxet d'emergència. Mireu, caricos, aquest és el cotxet que us deia, que ens vam deixar, el cotxet d'en Roc, ens vam deixar les rodes de casa. Així que vam haver d'anar ahir al Carrefour superràpid a comprar un cotxet d'aquests de paraigua, d'així d'emergència, d'aquests que valen 30 euros per una emergència. I vam posar el sac d'en Roc, però el sac i tot el terra, com veieu el sac, però va calentet igual en Roc i va bastant bé. Roc, que vas bé? Juma, presenta'ns a la teva amiga. Hola, Mayra! Hola, és l'amiga de la Juma, tu? It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Quantes joguines que tens aquí! I aquí! Saluda els caricús, Duna! Duna! Saluda els caricús, digue'ls-hi hola, caricús! Ui, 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 que és bonica! Duna! Que és bonica la Duna! Ai, que és guapa! Que és guapa! I mireu quin dia que fa avui, caricús, està molt gris. Ensenyo algunes de les fotos que tinc per aquí de quan era petita. Mireu que mona! Mireu que mona! Jo i la meva fillola, Alba. Quan era per més petita. Que mona! Mira tant aquesta foto.
anant a esperar els Reis amb la meva mare. Mireu quin outfit que portàvem a l'època, mare meva. I aquests som jo i el meu germà de vacances a Andorra. Hola, caricús! Acabem d'anar al Dream, que està aquí darrere, com veieu. Estem a dalt d'aquest pont que han fet a sobre l'autovia. Estem aquí en el pont aquest que han fet a sobre l'autovia per vianants, aquí a Vila tenim, que fa molta il·lusió perquè no hi havia passat mai. Siguem d'aquí, no hi havia passat mai. L'han desdoblada a la carretera i està molt xulo. Està adaptat per les cadires de rodes, pels cotxets, has de fer una mica més de volta, però està adaptat. Mireu, ja estem baixant a la carretera. Per en Roc. Mira què em regala la mama, Roc. Una rosella. En Roc està al Viena de Vilatenim. Ja que has vingut el primer cop. La mama també. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here. The world seems small. We can sit together. Mireu, caricú! El vivi d'en Roc s'ha acabat tot 180 de vivi. Tenies gana, Roc? Sí? Sí? Ai, vols dir-vos una cosa, els caricús? Hola, caricús! Estic jugant amb el meu conte, caricús, que em va regalar una caricú aquest conte. Eh que sí, que t'ho va regalar una caricú? Està molt content, li agrada molt. Els caricús, tu, molt bé. Hola, guapo. T'agrada el gatet, Roc? M'és molt simpàtic aquest gatet. Els agrada molt la càmera d'aquests gatets. Mira el nino de la Paula, de la Mona. Sí. Roc, mira la Mona de la Paula. A veure, la Paula us farà un unboxing de les bellies. Vale. Què porten les bellies? La nina que porta aquí com una polsareta que crec que li has de treure. Jo li deixaré perquè m'agrada. Porten el bolquer, que el porten a part. I unes... S'ha de comprar a part? No, el porten al paquet, però no el ve posat a la nena. Vull dir, aquí enganxines porta, això és com un cartronet. I porten aquí... Una caqueta. Una caqueta, que és com un coixinet, un peluixet per ella. I aquí porten la Bellipèdia, que és, a dintre hi ha la Popipèdia, en el bolquer et ve una d'aquesta, com una enganxina. I què has de fer aquesta? A la meva m'ha sortit aquesta, que és la Green Pupu. I diu que té molts amors i que li he de netejar el nas fent servir el sacamocos pringos. I jo no el tinc, això sí que ho has de comprar a part. Com es diu aquesta? Mini Yami. Té la germana gran, que els grans són el mateix, més gros, i aquí porten una altaveu que... o sigui, poden parlar. Are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey! En Roc tot just ha arribat a la vida. No s'imagina quin un orgàn.
zigzag. Trepitja fort, rock, sigues més valent del món.